perquè no hi ha per què haver de pagar una política de foment d'ocupació en la gariola de les pensions. Per tant, pensant que també s'hauria de fer així aquí. Hem vist que molta gent dels que estan fent feina, fa 12 anys guanyaven més del que guanyen ara, o tenien unes condicions laborals millors. I, per tant, cotitzaven més i entraven més dobles en els fons de seguretat social i en els fons de pensions. Nosaltres hem calculat que amb els pares i tècnics que ho saben calcular, que si se posés un salari mínim interprofessional de 1.000 euros, a França és de 1.500, crec que podria ser de 1.000 a Espanya, ja no hi hauria prou problema, la gariola de les pensions se cobraria 11, ja no hi hauria prou problema. A més, fabriquen molt de fer-se plans privats de pensions. Jo no dic que no sigui bé que la gent se'n faci, però no com a alternativa a tenir pensions públiques, perquè aproximadament la meitat o una mica més de la meitat de plans privats de pensions haurien quebrat ja si no s'haguessin regalat els 60.000 milions d'euros que s'han regalat en el país. Aproximadament la meitat o una mica més que no haurien quebrat. Algunes bandes no haurien quebrat, però aproximadament la meitat o una mica més haurien quebrat. I les pensions públiques de moment s'aguanten. A més, l'article 50 de la Constitució espanyola diu... No ho tinc escrit, però ho sé de memòria. Diu que l'Estat garantirà, que els poders públics garantiran les pensions i el manteniment del poder adquisitiu de les pensions. Quan els poders públics no fan això, estan incomplint un article de la Constitució espanyola, l'article 50, que en qualsevol cas és una garantia de les pensions públiques. Per desgràcia han aconseguit que molta gent jove estigui convençuda que ja no cobraran pensió pública. I això és una llàstima perquè sembla que ho han fet per potenciar els plans privats de pensions o la privatització de les pensions públiques. Allà on s'han privatitzat les pensions públiques ha estat un desastre. A Xile ha estat un desastre. I allà on s'han semi-privatitzat, com que l'únic exemple que conec és una banca on tot funciona molt bé, continua funcionant bastant bé, però no tant com antes, que és Suècia. A Suècia han fet ara un sistema mixte i continua funcionant bé. I va anar molt bé, i és en Vicenç Navarro aquest dia, perquè hi va haver qualcú que va defensar aquest sistema mixte de Suècia. Però resulta que el senyor Vicenç Navarro està casat amb una senyora sueca. I resulta que, per tant, ho coneix de primera mà, ja ha viscut a Suècia, i ha dit que, efectivament, si comparam així com funciona Suècia, així com funciona aquí, podem dir que funciona molt bé, però si comparam així com funcionava antes, ja no funciona tan bé com antes. Crec que podem, dit això, podem començar a veure aquesta intervenció del senyor Navarro. Jo l'aniré aturant, de tant en tant, per comentar el respecte, no el que va dient. Perquè una altra cosa és dir que l'actual sistema de pensions que s'aguanta amb el que la gent que està fent feina cotitza no és l'únic sistema possible, però sí que des del punt de vista de la plataforma de la qual jo fa part, és el millor sistema. Si no funciona, és perquè han fet coses perquè no funcionin. Si no s'haguessin fet coses perquè no funcionin, estaria funcionant a la perfecció. Bé. Tinc dues coses millors.
què es pregunta si les pensions són no sostenibles? I per respondre això tinc que fer una altra pregunta que sempre es fa. L'estat i l'estat sostenible? Hi ha una relació entre aquesta pregunta si l'estat i l'estat sostenible o les pensions són sostenibles? Aleshores jo em centraré molt si podem pagar un estat i un estat molt millor del que tenim i si puguem pagar unes pensions molt millors dels que tenim, inclús l'estat espanyol reconeix que estem fotuts i l'atur és molt elevat i els salaris han baixat molt, però molt, i la gent que té feina és molt precària, molt temporal, i en aquest context és on les pensions no són sostenibles i fan una sèrie de reformes que de manera que 20 o 20 anys la pensió serà un 30% més baixa que no ara. Tot això està lligat, tot això està tot lligat. No és una cosa, aquí l'atur, aquí les pensions. No, no, escolti, tenen que entendre el bosc, que és més que la suma dels arbres. Tenen que entendre que el que passa d'aquí. I això és el que la gent a vegades no se'ls ajuda que ho vegin. Perquè el punt clau de tot això és el context polític que mai es parla. Hem vist que ha dit que les reformes que han fet, que s'ho començaran a aplicar a partir del 2019, a partir de l'any que ve, la gent que s'ajubili a partir de l'any que ve, qualcú sortirà beneficiat si ha estat embatut aquests darrers anys. Però l'immensa majoria sortiran perjudicats aproximadament amb un 16%. No es creguin tant els experts. És una cosa política. Que qui té poder? Aquest és el punt clau. És fonamental que la gent l'entengui. Qui mana? És fonamental per entendre què passa. Què passa quan les forces molt conservadores manen per molt temps? El que passa en aquests països. Són països en què l'Estat és molt feble, molt pobre. Els ingressos de l'Estat són molt baixos. L'argument és que són pobres. No s'ho crec. L'Estat és molt pobre. Jo els mostraré que tenim els diners per tenir un estat molt més finançat. A nivell de riquesa d'Espanya permet uns ingressos molt més elevats. No es creguin mai els que són pobres. No és cert. Qui pa? Això de que no es creguin que són pobres, com deia un senyor quan jo era petit, que ell era millor, ho deia molt, deia Espanya és el país més ric del món. De llarga que dius, diu sí, diu perquè jo he conegut la monarquia i robava. Diu, llavors la dictadura d'en Primo de Rivera, diu, i robava. La república i robava. Això que no sé què és, era Estendel Franco i deia això que no sé què és, diu, i roben. Diu, ara imagina qui ningú hagués robat, diu que no es podia ser, diu, no sé. Però bé, el que ell diu és que, ara veurem, impostos. I això té relevància a les pensions. La majoria de gent que està en nòmina paga menys impostos que el promís d'Europa, que està menys que Suècia, però tampoc molt menys que el promís de la Unió Europea. Què paga el superric en Espanya comparat amb el que paga el superric a Suècia? Nominalment, el 20%. A la pràctica, un 10%. I els de l'IBEX, 35%, la gent més rica d'aquest país, paguen 5%. 5, eh? Això és interessant. O sigui, ell comparava en Suècia molt i en la mitjana europea. Deia, el que paga d'imports un treballador espanyol és una mica menys que el que paga d'imports un treballador de la mitjana europea. Però el que paga un ric espanyol és 10 vegades menys que el que paga un ric de la Unió Europea. I el que paga un superric espanyol és 20 vegades menys, perquè és un 5%, és 20 vegades menys del que paga un superric a la mitjana europea. Aposta dit ell, l'estat és pobre, però Espanya no és pobre. I l'estat és pobre per molt d'aquest sistema de recaptació. Continuem ara amb l'argument de si les pensions són massa o poc elevades. I es diu, oi, és que el percentatge de posició dels salaris és molt alt. Miri, el que no es diu és que els salaris són molt baixos. I si mira vostès, la pensió
independent del salari, les pensions més baixes en Espanya són molt més baixes del que correspon per nivell de riquesa. I que de què depèn de què hi hagi l'alternativa o no? Del context polític. Això és essencial. Espanya no és pobra. El seu producte intern brut per capita ja és el 94% del promís dels països més rics de la Unió Europea. No és pobra. En canvi, la seva despesa pública social, incloent pensions, és només el 74%. Això és important. El producte interior brut d'Espanya és el 94% dels promís dels països, dels 15 països més rics de la Unió Europea. És quasi, quasi igual que la mitjana dels 15 països més rics, és una mica de menys. En canvi, la despesa en pensions és el 74%, o sigui, és molt menys, que la diferència és molt més grossa amb aquesta despesa que no són nivells de riquesa. Del promís de la Unió Europea. Si fora, com és la Unió dels 15, 94, tindríem 66.000 milions d'euros més. I tampoc funciona la pensió privada i pública. Tindríem 66.000 milions més cada any en els fons que serveixen per pagar les pensions. Ara diu que tampoc funciona la mixta. Mira que és fàcil. La pensió pública és baixa. Però pensin vostès que el problema més gran que avui hi ha en les pensions són les privades. Si està demostrat, si és una farsa, no vagi a la privada, que no és sostenible les pensions privades d'aquest país. I en canvi estan dient que és la pública la que té el problema de sostenibilitat. Escolti, que no se n'ha compte que això no es pot tirar endavant. I qui apoya la privada? La banca i les companyies perquè vagin corrents a fer-se l'assegurament privat. Eh, com entenen? Poder polític. La banca i els poders financers tenen massa poder sobre l'estructura de l'Estat en aquest país. L'esperança de vida de les persones de més de 60 anys han durat des de 1900. Però escolti'm, senyors experts, el que vostè no diu és que el PIB ha crescut 24 vegades més en moneda constant de l'any 1900. Escolti'm, el tema clau que mai es parla, si es pot o no sostenir les pensions, escolti, mirem la riquesa del país. No analitzem a través de com això es paga. No, no, pensem quina és la riquesa del país. I aquest és el punt clau. Podem pagar aquestes pensions amb la riquesa que tenim? I si es pregunta aquesta, es fa aquesta pregunta, no hi ha dubte que la resposta és sí, volta típica rú. És interessant el que ha dit quan se diu que ha augmentat l'esperança de vida, però la productivitat s'ha multiplicat per 24. L'any 48, quan jo vaig néixer, a Espanya hi havia un 50%, la meitat de la gent que feia feina, feien de pagès o de pescador o de pastor, o sigui, feien feina de produir aliments. Ara és un 3%. L'any 48 estàvem en plena època de la fam, i ara d'aliments més o manco, així se produeixen a tot l'estat. Basten bé, per no tenir l'any de ser intercanvis, però se produeixen més suficient, per tant. O és que cada vegada hi ha gent més gran i menys gent jove, i no podran, en primer lloc, no és un problema demogràfic, no és joves versus gent gran, és gent que treballa versus gent que no treballa, aquest és el punt. I l'altre punt és quanta gent treballa, i l'altre punt és quants són els salaris, si vostès estan fent reformes laborals, com va fer el senyor Zapatero, i després més tard el senyor Rajoy, que tenia com a objectiu la baixada de salaris, no és que així després que les pensions tenen problemes, home. Bé, però el govern que es diu, miri, mirem els treballadors per pensionistes. Antes en teníem 3 i ara només en tenim 1.8. La pregunta que s'ha de fer és la riquesa del país versus la prioritat que la ciutadania demana. I la pregunta que s'ha de fer, a Espanya té els diners per tindre un millor estat de benestar i una pensió més alta, i l'evidència és abrumadora que és sí. El gran creixement de l'esperança de vida és perquè la mortalitat infantil ha baixat molt. Oh, escolta, Navarro, però estàs agafant puestos de treball per gent jove. Que jo continuï treballant no vol dir que tinc la mateixa responsabilitat. M'explico? Aleshores, aquesta idea de que hi ha un número constant de treball, que si un l'agafa en queda un altre, està totalment antiquada. Perquè treball crea treball. I per això ja el 75% és del treball i el 25% no Espanya. Espanya, la renta és del capital,
són més elevades que les rendes del treball. I aquí... Això és interessant. Ha dit que a Europa, la mitjana, és que el 75% de la renda, de la riquesa, són rendes del treball i el 25% de la capital. I en canvi, a Espanya, és més elevada les rendes del capital que les rendes del treball. A més, abans ha dit una altra cosa interessant, perquè a vegades diuen això de que hi ha menys gent fent feina que en relació, i això de la mortalitat infantil. El que ha pujat l'esperança de vida, en bona part, és per ser, perquè ha disminuït molt la mortalitat infantil. I en una altra part, perquè la gent que ara ja és gran, de qualta manera, quan tenen petits, és que ara tenen 75, més de 75 i més de 75 anys, quan tenen petits encara hi havia bastanta mortalitat, encara no hi havia el que ara, per tant, molts ja anaven desapareixent. I han tingut de grans els avantatges de la medicina moderna i de petits, a més, van tenir una alimentació que no sobrava gens, però els que diuen que va millor que la salut, que no sobra massa. I no sabem els que ara en tenen 60, si realment tindran la mateixa durada de vida que els que ara tenen 80, jo crec que sí, que són la generació que realment tindrà una vida molt llarga. És el problema. La pregunta que hem de fer en aquest país nostre és si el país té la riquesa per tindre un estat i estar com es mereix pel nivell de riquesa. Miri, l'evidència que tenim és que l'estat espanyol menteix extensament. Jo l'únic dubte que tenia, quan hi havia dades que estaven tan en contra del que deia el govern present, em pensava, bueno, volia admetre que almenys es queden ignorants. Però després de mirar-ho molt, he arribat a la conclusió que no saben ben bé que estan mentint. M'explico? És a dir, que en aquest aspecte han creat aquesta falsa informació, com per exemple ara la sensació que ens estem recuperant. I utilitzen unes xifres que són clarament sesgades per donar el missatge que ells volen. M'explico? La recuperació s'ha de mesurar amb els indicadors socials. I quan es diu, oh, mira, ja estem creant ocupació, en primer lloc, no hem arribat encara ni al nivell del 2007 quan va començar la crisi. Però la gran diferència és que l'ocupació que teníem el 2007 era molt millor que no l'ocupació que està creant ara. I el que no s'està dient és que hem passat d'una etapa a una altra en el que el millorament comença d'un punt tan zero que era molt per sota del que havia el 2007. No sé si m'explico bé. Aleshores, la gran victòria del mensatge que han donat a través del control dels mitjans que els ajuden és de nou que estem millorant, però escolti, estem millorant d'una base molt més baixa. M'explico. I això ja es dona per descomptat que és el que tindrem. I la gran victòria que han tingut és que això, el baix que tenim, és el que a partir d'ara serà. I el millorar o no es prendrà com a punt de referència a aquest nivell tan baix. És una data que tenim l'any 2016, que s'havien generat, això és una dada que vàrem treure en els canvis de sindicats, els vàrem anar a consultar, havien minorat la quantitat de gent contractada, hi havia molta més gent contractada al final del 2016 que el 2015, i hi havia menys hores de feina contractades. Havent-hi molta més gent contractada, la quantitat d'hores contractades eren més poques. És una mica això que estava dient. M'explico. Creguin que aquest gent jove que va sortir al carrer, que diuen no el representa, portava tota la raó. Bé, això ha estat el vídeo aquest de Vicent Navarro. Que diguem que podríem obrir l'estorn de preguntes i intervencions. No sé si el que ha dit ell no pareix que ha anat explicant el que jo volia dir.
si hi ha qualsevol proposta, si vulgui fer una intervenció o una pregunta. Entrem per començar, si teniu. La pujada del 0,25%, que, o sigui, ja fa 5 anys que estan perdent el poder adquisitiu, els que estan jubilats. I és la juliola de les pensions. És que no ha restat i n'han hagut de portar dos més, ha hagut de fer un crèdit, un préstam als partits bons que paguen interessos per això. Quan se va fer la juliola de les pensions, no des de sempre que existeix, antes de fer-se, quan el pacte de Toledo va decidir acordar fer-se, que se fes la juliola de les pensions, antes de que se fes la juliola de les pensions, els papers que sobraven del que la gent aportava per les pensions s'invertien dins els pressupostos general de l'Estat. Anaven a pagar sanitat o escoles o el que fos. S'invertien, els papers que sobraven després de haver pagat les pensions, que en sobraven molts cada any, s'invertien en això. Des que se va fer a la juliola, anaven a la juliola. Eh? I va arribar a quasi 100.000 euros a la juliola, 100.000 milions, vull dir, no 100.000 euros, però la qüestió és que el que se va anar, diguéssim, gastant a dins el pressupost general de l'Estat sense portar-ho, sense fer jadriola del sistema de pensions públiques, els tècnics calculen que són 500.000 milions d'euros durant tots els anys, que eren molts anys, en què havien anat sobrant el pes. Eh? Per tant, ja ara, que des dels pressupostos generals se'n podrien posar, si en falta, se'n recorre a fer crèdits que paguen interessos en lloc de portar els sentiments des dels pressupostos generals de l'Estat, és també una mica una estafa afegida. Perquè si durant tant de temps les aportacions de la gent que feia feina, el que sobrava, se n'anava en el pressupost general de l'Estat. Per què és que ara no ha d'anar a l'entrevés directament des del pressupost general de l'Estat a cobrir allò que falta. Bé, però ara si, ara, si vol que ja s'ha animat Jo faré una, jo. Digue'm. Ah, tu vas. Jo encara fa feina, perquè ara faig una feina. L'altre vegada ho han pujat a 0,25, però ja m'han pujat 0. Sí, perquè... Sí, perquè... Fa 8 anys guanyava 2.000 euros. Sí. Quan tenia 10 o 500 euros, i anava sí, sí. Com la balla per molt, però... La meva filla fa 12 anys es guanyava 1.500 i ara no li va dir, ara no li va dir. Però això que diu és molt important, que ha dit. Perquè de qualsevol manera és un altre dels intents que fan. Nosaltres veiem que el que defensem és el sistema de pensions públiques, no les nostres pensions. Aposta en aquesta crida que la manifestació de dissabte i les crides de tot el que fem és convidant la gent jove. Perquè el problema gros no el tenim els que ja estan jubilats. Serà d'ells, exacte. El problema gros serà dels que encara no estan jubilats. I això el veiem a totes les comunicats que fem i tot això, s'haurà de dir ara no prendré en cap mateix. Però és important que ho dic perquè segurament és un altre dels intents que faran. És un altre dels intents que faran serà dir sí, els jubilats que cobren reivindiquen mantenir el poder adquisitiu. Però ells el cobren. I això serà un altre de les jubilades que faran. I el que hem de fer és defensar aquest sistema que és viable, que està emparat per l'article 50 de la Constitució espanyola, poden dir que són anticonstitucionals si no ho garanteixen i no ho mantenen. El que hem de fer és defensar això, no resignar-nos a que ja no podran cobrar pensions públiques. Exigir que se mantingui el poder adquisitiu i que se mantinguin les pensions públiques. Tenim dues preguntes més. Seria la primera paraula a la Maria Lida. No, jo volia dir que crec que partim d'una base equivocada, que és que mos paguen una pensió. A mi no la paguen res. No és que no cobren res.
A mi me paguen el que jo he pagat antes. Molt menys del que jo he pagat antes. Si jo tots els dos que vaig pagar, que van servir, i que han servit per tot el que tu dius, aquestes inversions, que ho han volgut, tots aquests dos mesos haguéssim tingut cada un de nosaltres en el banc. Actualment, tots... Però electe. Perdona, és que... Però està inclinant aquesta concepció, el concepte que és, de que ells mos han de pagar. No, no mos han de pagar. En el vell no mos han de pagar. En el vell mos donen el que nosaltres ja en ahorrat. I llavors, una altra cosa que està claríssim, perquè l'han dit així de clar també, és que ells es toquen. Sí. I dic massa. Sí. Això m'han dit claríssim. Sí, la senyora Lagarde, Lagarde, és com una cara internacional. Que el mismo nombre lo dice, Lagarde, Lagarde, sí. I aquesta senyora se va atrevir a dir que hi havia massa anys. Sí. En Monedero, sí, que li va dir que m'ho accepte. I li van sortir, oh, ¿por qué le ha deixat la muerte a la senyora Aguilar? ¿Por qué le ha deixat la muerte? No, li va deixar la mort, li va dir que m'ho era ella. Però jo crec que han venut aquesta idea de que nosaltres som una caca pels país. Sí. Sí, doncs jo volia intervenir en dos banys. I és que els banys, si no hagués intervengut, si no els haguessin regalat molt d'un milió de milions d'euros, no tots els banys, diria que no havien quebrat, però n'hi havia que... Si haguessin quebrat millor, si haguessin quebrat millor... No, però els papers els que tenien, però els que tenien els papers no. Però és que de tots els papers que els hi van deixar, perquè aquí jo ho fan compte, recordant-net, 12... Havien de recuperar 83.000 milions, els van deixar molt de diner. I en el final ho han deixat... Són bancs, els bancs es van espanyar quan es volien van entrar a banques. Els bancs es van espanyar, jo això me'l duria un altre debat. Que tu ja pregunto tot de pensió en val més. Perquè hi ha tot un procés. Primer se va autoritzar les caixes d'actuar com a bancs, cosa que no s'havia d'haver fet. I llavors va desregulir el control que hi havia dels bancs. Però tot això s'ha fet aposta. Des del gran capital financer internacional se volen fer seu tot el que no és que ha de seu. Hi ha una frase que pot ser donar molt forta i potser s'escandalitzarà. Que vol dir de qui és la frase, però. També vol dir la frase. Hi ha un terrorisme de base que emana del control global dels dobbers damunt de terra i que atempta contra tota la humanitat. O sigui, el control global dels dobbers damunt de terra, la globalització neoliberal i el gran capital financer internacional. Hi ha un terrorisme de base, aquests són uns terroristes, que atempten contra tota la humanitat. Els que han dit aquesta frase no és ningú ni del Partit Comunista, ni de Podemos, ni de ses CUP, ni de res de tot això, no. És qui va dir aquesta frase és el papa en el tercer encontre mundial dels moviments socials. Vull dir que això se'n s'ha preparat a consciència, però com tu vol quedar aquí? Sí, sentim l'altre. Volia, bé, doncs m'he de fer dos incisos. Hi ha un tema, primer de tot me'l fan creure que me l'estem recuperant, la qual és totalment fals, perquè l'estem fent el mateix que se feia quan molts d'ells estaven bé, que és endeutar-se, perquè llavors la bombolla encara és molt... Jo, de fet, és que ara se deu el 100% del PIB, bé, més del 100% del PIB se deu ja, quan fa 10 o 12 anys se devia un 20%. Un 20% no és humil, un 100% és impossible. No el pagaran mai, això. En sa vida el pagaran. I llavors una altra cosa, que potser amb el Vicent Navarro pot estar d'acord, no en tot, però en certes coses sí, el fet de xerrar de l'ecosistema. De l'ecosistema dels bots i dels arbres. Del conjunt. I l'altre dia sortia que... Espanya és 50 milions patrimonials, per posar un exemple, no? Les herències, xerrant clar. A les Illes Balears tornen un 14% de totes les herències, se tornen, perquè no se valen, un 14% de totes les herències. Perquè de part de fi és un 1%, això ja ho trobo molt, una herència.
jo ja ho trobo moltíssim, i ells diuen, la meva posset, jo ho trobo molt, però llavors si és el tia, ja és d'haver uns jocs sets, que pagues. Un jetor, un jetor, no sé exactament. Què passa? Que tot això, hi ha una comunitat autònoma en tot Espanya, que no, és per allò que deia ell de les grans fortunes, això, que no, que una comunitat autònoma de tot l'estat, que no és aquest impost, i és un, que dic, un paradís fiscal per totes aquestes grans fortunes, que és Madrid. A Madrid aquest impost no existeix, que fan? Quan tu tens 40, 50 anys, avui ja tens un, el que fas és posar empadronar-te a la teva zona fiscal a Madrid. I allà, quan tu deixes l'herència, ja no pagues ni un cèntim. Això seria molt interessant i molt cert. Però vull dir, és pel tema de l'oge dels arbres, que és cert això. Que no és només això, és tot, és el sistema que està... Però has de pensar que el pervenir dels polítics són aquells llocs, quan acaben les polítiques, el seu... Contra les eleccions. Sí, després se parla de tot general... Exactament això. Per això jo li volia donar la raó, que s'ha de centrar molt en el tema de l'ecosistema, del sistema, que el dolor està podrit. No és causa d'una cosa, és un tot. Sí. O sigui, pensava que hi ha més preguntes. Sí, hi ha més preguntes, vols entrar? Sí, sí. Tenia una pregunta. En relació a la queda de Margalida, de que als pensionistes no els hi regalen res, tal volta, voldria la pena explicar un poc quin és el sistema de pensions espanyol, que tu has dit un moment determinat és el millor de tots els que existeixen en aquell moment, perquè la gent tingui consciència de com funciona això. No és un impossible, ni és necessàriament el millor per en tota màxima. Però des del meu punt de vista és bastant bo perquè empodera la gent, o sigui, els que estan fent feina estan pagant les jubilacions que cobren els que estan retirats, perquè els que estan retirats varen estar pagant la pensió que cobraven els que feien feina. El que passa és que el que passa... Just un incís. Les nostres generacions, que pagaven els aturats de joves que no tenien feina i els pensionistes que ja s'havien pagat ells. O sigui, a la segona edat, però no per el mateix concepte. El de l'atur se pagava des d'un altre partit. No és el mateix partit. No, però el que vull dir és que el sistema aquest és un sistema solidari, un sistema que és molt perfeccionable, perquè hi ha moltes injustícies a l'hora de descobrar les jubilacions, perquè no és el mateix una persona que ha cotitzat poc perquè era autònoma de veres i pagava poc, perquè volia, a un altre que ha cotitzat poc perquè no li queda més remei que fer-se autònom perquè si no no el contracta, que és una altra història. Tampoc no és el mateix un que ha pagat poc perquè ha fet quants anys de feina, o un que ha pagat poc, o sigui, no és el mateix un que està fent feina a l'hostaleria, o de ser fixo discontinu en mesos que no ha cotitzat, no li el perjudiqui a l'hora de la jubilació, però és que formava part de la natura de la feina que feia. Vull dir que hi ha moltes coses que s'haurien de reformar. Però no és un sistema dolent, o sigui, sobretot no és inviable. Amb un salari mínim interprofessional de 10 euros, estaria bé i sobraria estar tot bastant fets. Ara, ho fan aposta. Jo, aquesta conclusió, el que ha dit aquest jove de Gadarena, que ha intervengut, pensava, després de la crisi, el 2% més ric del món és molt més ric de del que ho era antes de la crisi. Pensau, varen donar permís a les caixes, que eren de propietat pública, per actuar com abans. I llavors varen llevar els controls que l'Estat feia en els banys perquè no deixessin més del verd si podien deixar, etc. etc. Va venir la quebra dels banys. Que tanmateix, l'Estat ha portat en tot verd de tots allò que s'havia perdut. L'Estat ha estat endeutat.
Com podrà pagar l'endeutament que té l'Estat? Molt fàcil. Si totes les escoles que més o menys poden ser viables i ara són de propietat pública les venen a la propietat privada, si els hospitals públics que funcionen una mica bé i que la inversió privada li pot interessar que siguin seus, els venen a l'empresa privada, si les línies de tren que més o menys donen benefici els venen a l'empresa privada i que ara és de propietat pública, o sigui, és una maniobra que continua a nivell internacional, perquè el gran capital financer, els terroristes, segons el Papa, el gran capital financer internacional, anar-se fent seu tot allò que encara no era, les caixes eren de propietat pública, ara quasi totes ja són de propietat privada, i és una jugada que a més ara l'estan tornant a preparar. Ell ha dit, mos diuen que sortim de la crisi, ha dit aquest jove dret, que m'ha agradat molt la seva intervenció, mos diuen que sortim de la crisi, però estan tornant a fer el mateix que fèiem abans de la crisi, evidentment, perquè n'hi hagi una altra. Perquè n'hi ha un altre, perquè encara no és tot seu, encara hi ha coses que no ho són del gran capital financer internacional. I volen que ho arribin a ser. L'any 2003, 5 anys antes d'estirar la crisi, en Pere Poldo i en Joan de Bonet, dos mestres d'escola, nostres, van fer un material adreçat a les instituts, un material escolar als instituts, que se deia la globalització neoliberal fàbrica de misèria. Dins d'aquest material que van fer per aquest institut, això ho deien 5 anys antes, en 2003, se va publicar. I ell no s'ho inventava, ja l'he llegit i vaig dir bé. És molt interessant veure que dins d'aquest llibret hi ha un xiste, allà on hi ha un senyor assegut a una taula amb un lletrero que diu Estat, i que té aquí en un ull de papers, i una filera de gent amb capell de popa, que són els bancs, que posen bancs, que estan fent fila a davant d'aquella taula en la mà parada. I aquell que diu Estat els està pocant d'opers d'esquerra amunt a dins la mà. Això l'any 2003 ha passat, ara fa poc, però l'any 2003 aquests ja ho sabien. I jo dic, si dos mestres d'escola, molt intel·ligents i molt tal, ho sabien 50 anys tant de travessar la crisi, no ho sabien els grans economistes i els grans polítics que dirigeixen el món, i tant que ho sabien, ho sabien i van aconseguir el que volien. I, per desgràcia, els polítics estan completament fermats a la banca. I, per desgràcia, no són només els del PP, o fa, però sí només els del PP. Però no, estan, la majoria d'ells, fermats, perquè, com bé ha dit el Vicent Navarro, la reforma que va clavar del tot la guinoveta va ser la reforma laboral del 2012 d'en Rajoy, però li havia preparat el terreny la reforma laboral del Zapatero. O sigui que no volen donar tota la culpa en en Rajoy, perquè ja en Zapatero havia fet una reforma laboral que preparava el terreny de seguir fent en Rajoy. Evidentment, que se va veure molt clar, perquè jo, vosaltres, ho veu més que jo, però jo, l'experiència que tenc de l'any 2012, de l'estiu de l'any 2012, és de gent, una senyora amiga meva, que va de cambrera de pisos a un hotel de la Colònia de Sant Jordi, i que l'any 2011 feia de 8 habitacions, i l'any 2012 li feien fer 32, i l'any 2013 ja només de contractar una mitja jornada perquè 32 no hi ha cosa que ho aguanti, no? Vull dir, jo no sé si t'hi ha passat el mateix o no. Se va veure claríssim, i això era fruit de les reformes laborals. Se minvava d'ingressos a la caixa de les pensions i de la solidaritat social, que això comporta. Té remei, com ha dit el senyor, pensau que Portugal, que estava pitjor que nosaltres, en el darrer canvi de govern hi ha hagut pareja-se que estava millorant bastant el poble. No se diu molt poc a la tele i a les ràdios, però pareja-se que està millorant. I estava millor que no.
i està millorant, i no han fet cap gran revolució, no ha de ser una revolució comunista, simplement han canviat una mica la manera de fer les coses i està millorant. Però han rescatat a Portugal, però han rescatat. L'han hagut de rescatar, però el govern que ja està fent unes polítiques que estan millorant la situació fatal que tenia. Sí, però ells estan pagant el que li van rescatar a ell, el que li van donar a ell de d'on ve, i ells estan tornant. Ho estan tornant. Claro, sí. Estan tornant i la cosa li va millor a Portugal. Li va millor. Quasi, quasi, millor que nosaltres. Sí, sí. Està en una situació pitjor, però si continuen així, el que veuran està millor, sense cap dubte.